Bona tarda i benvinguts a la tercera sessió d'aquest curs seminari sobre conceptes gramscians. Abans, fa una estona, estàvem parlant així una miqueta més informalment sobre la quantitat de conceptes gramscians que poden sortir de la durada, sobre la possible durada del curs. El curs, tot i que el tenim programat tindria un abast d'uns 10 conceptes, l'obra de Gramsci dona per fer molts més conceptes, vull dir, per desenvolupar molts més conceptes que aquests que estem desenvolupant, que són alguns dels que ens han semblat importants, però hi ha molts més que es podrien desenvolupar. El que sí que cal tenir clar és que l'obra de Gramsci és un tot, i és una totalitat. És una cosa semblant amb el concepte que parlarem avui sobre la reforma intel·lectual i moral, no? Té un caràcter totalitzador. Nosaltres el fet de que agafem dins d'aquesta obra, que són bàsicament, hi ha més coses, vull dir, cal dir que Gramsci no va escriure cap llibre com a tal, mai. La seva obra més important, va escriure molts articles periodístics principalment i d'altres textos més de combat, però no va seure a escriure cap llibre. L'obra més important, que serien els quadres de la presó, és una obra que abasta molts temes per les seves pròpies característiques, però en la qual està definint el seu pensament polític, i és una obra que el desenvolupa en la idea en algun moment dur-la a terme, vull dir, dur a terme aquest pensament polític, portar-lo a la realitat per tractar que l'Itàlia del seu temps ja hagués un canvi polític. Llavors, el fet de dividir aquesta obra en conceptes entenem que és més fàcil, més senzill perquè vulgui apropar una primera mirada en Gramsci, perquè estem mirant com petites parts d'una obra més global, però que cal entendre sempre, no perdre la referència de que són conceptes que estan dins d'una totalitat, no? I que en molts casos, la major part de les vegades, aquests conceptes estan molt relacionats entre ells, que constantment van sortint una cosa que qui vagi seguint aquestes sessions us adonareu que es repeteixen, que es repetiran entrades dels quaders que diu, ostres, això ja va sortir, aquesta entrada ja va sortir al bloc històric o va sortir a la immanència i ara està sortint a la reforma intel·lectual i moral. I és que estem agafant l'obra i l'estem desmembrant, però tot està interconnectat a dins dels quaders. També dic que aquest concepte de reforma intel·lectual i moral és així, jo entenc que és un concepte molt més polític. A veure, tot en Gramsci és polític, però podríem dir que per mi és un dels conceptes més polítics a l'hora de dur a terme a la pràctica de tota la seva obra, no? I ja una vegada que ho anem desenvolupant ja veureu una miqueta per què, no? Què més? També és característic d'aquest concepte, també compleix una característica de Gramsci, que és té la capacitat d'agafar un concepte que ve d'una cultura aliena al marxisme. Aquest concepte ve d'Ernest Renan, que és un autor francès que escriu al segle XIX, llibre que es diu La reforma intel·lectual i moral, a la qual ell està plantejant
una vegada que després de la pèrdua de la guerra de França enfront Prússia, després de la revolució del 78, que va ser, el Renan escriu un llibre que es diu La reforma intel·lectual i moral, que el que ve a dir és que el que cal és semblar-se, així molt resumit, resumir-lo molt, que cal semblar-se molt més als prussians del que en aquell moment eren els francesos, no? I un llibre que quan el llegeixes, encara que sigui per curiositat, per dir, a veure, no sé, aquest concepte, o sigui, això d'on ve, te n'adones, dius, és un llibre que té molt poca xitxa, té poc... A part de que el Renan és un antidemòcrata que tira enrere amb aquest llibre, tot i que Renan té alguna obra, o sigui, cal dir, tampoc cal carregar-se al personatge, Hi ha una obra de Renan que a mi em sembla molt recomanable, que es diu que és una nació, que és molt important i que cal llegir, no? Bé, per què dic això? Perquè Gramsci és capaç d'agafar un concepte relativament inocu i donar-li una volada molt gran, no? A partir del desenvolupament que ell fa amb els quaderns. Ell comença a treballar sobre la reforma intel·lectual i moral als quaderns perquè està recollint un debat que s'està produint a la societat, entre certs intel·lectuals a la Itàlia del seu temps, no? A partir de la possible publicació d'aquesta obra de Renan, de la reforma intel·lectual i moral, havia sortit la possibilitat de que es publiqués en italià. La introducció d'aquesta obra l'havia de fer Georges Sorel, que també era un intel·lectual molt important de la seva època i que tindria una gran importància també en la formació del pensament de Gramsci. El recull aquest debat que hi ha entre certs sectors intel·lectuals a partir de la reforma intel·lectual i moral, i a partir d'aquí el desenvolupa aquest concepte. Bàsicament, amb aquest debat, el que estaven plantejant aquests intel·lectuals és que a Itàlia no s'havia fet... Sí, que a Itàlia l'havia calgut fer una reforma com la reforma protestant, com la reforma luterana. Una reforma d'arrel, podríem dir, que va transformar totalment la vida, en aquell cas, del poble alemà, no? Que va ajudar fins i tot a crear la nació alemanya, no? Llavors contraposaven el model contra model, un model, diguéssim, positiu seria el de la reforma protestant, i contraposaven el que havia estat per ells el Risorgimento italià, que és el procés d'unificació italiana, que havia tingut un caràcter que només havia tingut un abast per molt poqueta gent, per una èlit. No havia arribat al poble, aquest era el debat, no? Llavors hi havia de fet, feien una doble contraposició. Per un costat, la reforma protestant la contraposaven també amb el Renaixement italià, que també havia tingut una reforma amb un abast popular molt gran contra un intent de reforma, com podria ser el Renaixement, que va tenir un abast molt petit, un abast només per unes èlits, per un nucli d'intel·lectuals molt petit. I també amb aquesta mateixa contraposició es contraposava la Revolució Francesa del 1789 amb aquest Risorgiment italià. Cal dir, i això és una qüestió que penso que, preparant una miqueta els materials i rellegint, penso que és un tema que
que podem comentar més endavant, aprofitant que tenim el Joan Tafalla, perquè, bueno, no m'avançaré, però jo crec que cal explicar una miqueta la visió de Gramsci enfront la Revolució Francesa, perquè llegirem, bueno, veurem que la major part, durant els quaderns, el va parlant de que el nucli, el nucli que hi ha darrere de la Revolució Francesa és l'il·luminisme francès, l'il·luminisme. I jo crec que és una errada i que ell se n'adona tard, però se n'adona. Vull dir, cal esperar, ens hem d'anar al quadern, crec que és el 27, quan ell planteja que la Revolució Francesa va ser una heresia del catolicisme del catolicisme. Llavors, ja podem desenvolupar-lo més endavant, no? Per poder això permet entendre per què va tenir l'abast popular que va tenir amb la Revolució Francesa. Què més? Dic que Gramsci, quan als quaderns, quan està parlant de reforma intel·lectual i moral, jo m'havia fet, tratant de treballar sobre aquest concepte, em vaig fer com un apartat de quins temes parlava Gramsci quan estava parlant de reforma intel·lectual i moral. I parlava d'un munt de temes. I només us anomeno uns quants perquè veieu la quantitat de temes, no? Per exemple, Sorel, Renan i l'exigència d'una reforma intel·lectual i moral. Això que us he dit, aquest debat que n'hi havia a la Itàlia del seu moment, no? Vol lligat amb l'anterior, l'ausència a Itàlia d'una reforma intel·lectual i moral. El materialisme històric o la filosofia de la praxis, veureu que sortirà, no només avui, ha sortit i tornarà a sortir quan parlem d'altres conceptes gramscians, el concepte de filosofia de la praxis, que per Gramsci és el mateix que materialisme històric. Fins a l'any 32, ell va escriure materialisme històric, i a partir de l'any 32 deixa d'escriure materialisme històric i passa a anomenar-lo filosofia de la praxis. No ens hem d'anar més enllà, podem parlar del tema, però està parlant del mateix, no? O sigui, el materialisme històric com a reforma intel·lectual i moral, vull dir, el materialisme històric ha de ser una reforma intel·lectual i moral. L'idealisme com un intent de reforma intel·lectual i moral i com una alternativa a la religió. Aquí està fent una crítica, o un estudi i una crítica principalment de Benedetto Croce i de tot de l'idealisme italià, molt potent en la seva en aquella època. El modern príncep i la reforma intel·lectual i moral. Quin paper ha de jugar el modern príncep, és a dir, el partit dins de la reforma intel·lectual i moral? La reforma intel·lectual i moral com una reforma filosòfica, que ho és. La reforma intel·lectual i moral i els intel·lectuals cristal·litzats, que ja veurem més endavant que és una forma d'intel·lectual que Gramsci anomena com a cristal·litzats, que no és per ell el que per ell representa que haurien de ser els intel·lectuals, i la reforma intel·lectual i moral i la reforma econòmica, de la qual aquí no m'estendré gaire, però el que Gramsci planteja és que tota reforma intel·lectual i moral ha de partir d'una reforma econòmica, vull dir, ha d'haver una reforma econòmica. Jo no m'estendria més, crec que seria el més interessant seria anar als textos, però dir que per mi la potència d'aquest concepte de reforma intel·lectual i moral, que crec
parteix, podríem... És un concepte que podríem trobar que té una similitud al concepte de revolució, però va molt més enllà. Seria el concepte de revolució portat a terme, però no només portat a terme des d'un punt de vista econòmic i polític, sinó també, com diu, moral. Vull dir, i seria la fi, fent servir conceptes gramscians, la fi de l'hegemonia. I quan es aconsegueix l'hegemonia? Quan has fet una reforma intel·lectual i moral, quan realment el pensament, els valors, la cultura de la gent són uns altres. Són els teus valors, el teu pensament i la teva cultura. Que això seria molt... Veieu com un concepte, com és capaç d'agafar uns debats com el que s'estan produint i portar-lo a donar-li una dimensió molt important.